t'imites a contemplar aquestes hores que ara venen. Baixa al carrer i participa. No podran res davant d'un poble unit, alegre i combatiu. L'espurna de la història i avançant a pas valent hem encès dins la memòria la flama d'un sentiment. Viure sempre corrents avançant amb la gent rellevant contra el vent transportant sentiment. Viure mantenint viva la flama a través del temps, la flama de tot un poble en moviment. Viure sempre corrents avançant amb la gent rellevant contra el vent transportant sentiment. Viure mantenint viva la flama a través del temps, la flama de tot un poble en moviment. De paraules travessant la llarga nit hem fet de cels, mars i muntanyes vells escenaris d'un nou crit. Viure sempre corrents avançant amb la gent rellevant contra el vent transportant sentiment. Viure mantenint viva la flama a través del temps, la flama de tot un poble en moviment. Viure sempre corrents avançant amb la gent rellevant contra el vent transportant sentiment. Viure mantenint viva la flama a través del temps, la flama de tot un poble en moviment. Sempre corrents avançant amb la gent rellevant contra el vent transportant sentiment. Viure mantenint viva la flama a través del temps, la flama de tot un poble en moviment. Viure sempre corrents avançant amb la gent rellevant contra el vent transportant sentiment. Viure mantenint viva la flama a través del temps, la flama de tot un poble en moviment. La vetllada d'avui pren el testimoni de l'acte de presentació d'Osona per la Independència del passat 23 de setembre de 2011 i simbolitza la consolidació del moviment de l'Assemblea Nacional Catalana
als municipis de la comarca. Recordem molt breument que la idea de crear una Assemblea Nacional Catalana neix amb la primera consulta independentista celebrada a Arenys de Munt. Aquell dia, unes quantes persones que havien participat en l'Assemblea de Catalunya l'any 1971 comencen a treballar per donar continuïtat al moviment ciutadà que aniran generant les consultes i la posterior manifestació del 10 de juliol contra la sentència del Tribunal Constitucional. I amb aquesta intenció comencen els primers passos per a la creació d'una Assemblea Nacional Catalana a imatge d'aquella primera Assemblea de Catalunya, ara però constituïda per les persones a títol individual i amb l'objectiu de recuperar la independència política de Catalunya mitjançant la constitució d'un estat de dret, democràtic i social. Els tres principals eixos d'acció de l'Assemblea Nacional Catalana són els següents. El primer, convertir-se en l'eina que plegui tot l'independentisme del nostre país. Amb aquest objectiu s'estan estructurant el màxim d'assemblees locals i sectorials per tal d'assegurar la participació de totes les persones que ja estan convençudes del projecte independentista. El segon, ser l'altaveu que difongui l'argumentari polític, econòmic, social i cultural que ens permeti disposar de tots els elements necessaris per poder convèncer els nostres conciutadans dels beneficis de disposar d'un estat propi, organitzant actes i esdeveniments arreu del país, establint contactes i suports internacionals i dinamitzant un grup d'experts que treballi pel dia després. I el tercer, ser la branca civil en l'execució del full de ruta que ens porti cap a la independència. Dins d'aquest full de ruta es planteja que el 2012 sigui de difusió de l'ideari, que el 2013 l'acció civil de l'Assemblea conflueixi amb l'acció política de l'Associació de Municipis per la Independència i se celebri en el màxim nombre d'ajuntaments catalans i tots al mateix dia un referèndum oficial sobre la constitució d'un estat propi. I que el 2014, quan aquesta confluència de l'acció civil i l'acció institucional haurà aconseguit la força suficient, el Parlament de Catalunya es vegi obligat a obrir el procés cap a la independència. Després de molts mesos de treball intens, el proper dia 10 de març de 2012 es tancarà la primera fase i es constituirà oficialment l'Assemblea Nacional Catalana amb la participació de totes les assemblees territorials i sectorials i de totes les persones que hi estan formalment inscrites. Vic no hi faltarà. És per això que ens hem reunit avui, per presentar l'Assemblea Local Vic per la Independència. En les eleccions que es van celebrar el passat dia 23 de gener de 2012, es van escollir les persones que formaran part del grup coordinador d'aquesta assemblea i que són les següents.